cap de baix de taula, cerquiant. Sí. Bona vora te'n fa. Jo ara en Cíncia. Aquí estem. Com tenim el tema? La caixa de gosta la teniu dins l'olla. El peix té la bassa fregint amb un pot de sipi. Sipi era, sabeu? Sí, una mica de sipi, mejillons. A mi me preocupa el dolç. Perquè veig que el teniu molt remenat amb l'altre, molt barrejat. No, està bé. Està bé? Sí, no, de tot anirem fent. Tot dos feix les dues coses, a veure organitzat. No, ell fa el dolç per ara. En Xavier fa el dolç? Sí. Però pensava que era mantenir més mà per el tema del salat. Ho has enviat els papers? És un mig i mig. Avui, mig i mig. Bé, si m'ha de menester o ja l'he de menester, doncs ens ajudarem, no? Va, perfecte. Ha col·laborat molt, ha tingut, m'ha donat idees molt bones, però m'ha costat avui bastant.